Comencem amb l'aleta i fem dos talons. Taló, taló, taló esquerre i un flic. Endavant amb l'esquerra. Xa, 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 roca estet dreta. Enrere anem, tres passes començant dreta. Un, dos, tres i el quart, el que fem, un hook. Posem peu dreta per l'esquerra davant, donem mitja volta, estom, temps. Amb la dreta farem un jazzbook, acabant amb estom una miqueta en diagonal. Jazzbook, dos, tres, estom. Un xassé a la dreta, xassé dreta, roca estepa enrere amb l'esquerra. I ara farem un bany a l'esquerra, donant un quart de volta. Bany, dos, tres, a l'últim temps, el que farem, un estom amb la dreta. Marquem talons a la dreta, tornem, donem mitja volta i ajuntem dret al costat. Aquí s'acaba el bany. Fem-ho amb els cames i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Bé, hi ha dos tacs diferents, un més curtet i l'altre més llarg. Vale? Són molt, molt facilets també. El curtet serà estom dreta i estom esquerra, que serà el final de la cinquena paret i la desena. I a la onzena, o sigui, la que ve següent, al final de la paret haurem de fer quatre talons sincopats. Taló, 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 i tornarem i començarem de nou una altra vegada el bany. Okay? Després, al final del bany, quan comencem el bany hem de fer només 14 temps, val? Que serà la paret, si no m'equivoco, la 14, i comencem el bany i farem taló, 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 cuc, xa, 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 roc, enrere, dos, tres, pas, pas, mitja volta, afegirem un quart de volta més i farem un estom, evidentment, per quedar a la paret principal. Vale? Vinga, anem a fer-ho amb música. Girl, I swear you got me acting crazy. Half the time I don't know what my name is. I'm the kind of like to take you slow and lazy. Girl, you got me running hot and heavy. Cuidado ahora, que me la desvela. Venga,
Però bé,